La història aborda d'alguna manera la problemàtica del lawfare, de la lluita judicial per a tractar de callar políticament els rivals o els enemics. Tenim en la política valenciana en alguns casos, hem tingut a Castelló, que Enric això també ho explicarà i és un cas que va ser conegut, en el cas de la vicepresidenta Mònica Oltra, a diari, avui mateix a Carles Mulet també per opinions respecte a símbols franquistes, i bueno, és un poc aquestes tècniques, no? És a dir, en aquest llibre conflueixen una història d'un conseller assetjat d'alguna manera pels seus rivals, el d'unes xiques que escriuen un llibre, i al voltant d'aquí fa una sèrie de reflexions sobre com se sent la persona una vegada se troba immers en un d'estos casos, i bé, a la vegada conta històries, hi ha moltes referències a la literatura, autors, i la veritat és que és un llibre molt entretingut. Li anem a fer una pregunta directament a Enric. Enric, com vas parir este invent, no? Doncs és una miqueta el resultat del que deies tu, no? Jo, quan entregué el llibre a l'editorial, a mi encara no m'havien jutjat, a mi en aquest moment m'estaven demanant 6 anys de presó, els mateixos que ja els havia guanyat prèviament una altra demanda en la que en aquell cas me demanaven 5.000 euros per delictes d'opinió també. Vull dir, estava vivint un moment personal molt convuls, políticament molt... Això t'atura en la teva projecció política, ho passes malament, costa diners, disgustos familiars, i és dolorós, i jo tenia ganes d'explicar d'alguna manera que des del meu punt de vista fer política és intentar fer el bé, equivocadament o no, amb ideologies, etc. Però hi ha gent que està en política que es roïna, i que és el que estaves dient tu, no? Ja no és discutir-te, argumentar, sinó volen fer-te fora de la política. Per què? Perquè mentre estàs en l'oposició t'ho permeten quasi tot, però en quan toques poder, el poder ells creuen que els hi ve donat com en els duros de Franco, per la gràcia de Dios, i aleshores van a per tu amb tot. Volia parlar d'això, però no volia fer un assaig. Vaig trobar que la novel·la era una manera més agradable, més fàcil d'explicar-ho. És veritat que en la novel·la hi ha moltes coses que són veritat, estrictament veritat, que les he viscudes jo les he repartides entre diferents personatges, en diferents moments, i després hi ha ficció que permet generar, això, per un costat, aquesta història de la que parlaves del conseller, que s'aproxima d'alguna manera a la novel·la negra, perquè hi ha tota una trama per darrere per a fer-lo caure, etc. Però volia explicar també que la gent que fem política també tenim altres aficions. En el meu cas m'agrada llegir i m'agrada escriure, i vaig pensar que una manera d'explicar-ho era que el propi conseller estiguera escrivint un llibre que, com deies tu, és la història de dues dones que s'estimen, però que en realitat el que estimen és la literatura, no? Alguna vegada me diuen, clar, tu eres el conseller, per dir-ho, bueno, doncs hi ha coses d'aquest conseller que sí que tenen que veure, però jo en realitat crec que al final m'identifico més amb Marga, un dels personatges femenins que està escrivint la seva primera obra, i algunes de les preguntes que jo mateix me feia a mi, bueno, i mentre estic escrivint tinc que seguir llegint o pare un temps per a no influir-me, o és bo que seguisca llegint per a empapar-me de coses que m'han agradat. I les preguntes que jo me feia les he posat en boca de Marga i les he abocat en el llibre, no? I al final és veritat que les dues històries que creixen en paral·lel, al final hi ha una unitat, perquè és una miqueta això el que volia dir, no? Un pot fer política i ho pot passar més bé o més malament, però en paral·lel a la política hi ha una vida personal, per alguns és l'esport, per als altres és no sé què, i a mi m'agrada escriure. Diuen que escriure un llibre d'alguna manera és despullar-se, no?, davant de la gent, dels lectors. Ixes molt despullat en este llibre? Molt, la veritat és que molt. Hi ha hagut alguns episodis que he rememorat que han sigut molt durs per a mi de recordar, perquè hi ha històries personals que tenen que veure amb la família, més enllà del que jo els he repartit, el que deia entre diferents personatges. Hi ha hagut alguns moments que han sigut durs i amargs, i altres moments que han sigut molt satisfactoris i que m'he divertit. Jo dic que és un llibre terapèutic. Per a mi és el llibre que jo necessitava escriure, i ara el que tinc que convèncer és a tot el món que té necessitat de llegir-lo també, no? Perquè si no se queda... Però és veritat, escrius i quan acabes d'escriure, jo portava escrits més de 2.000 articles, però un article és una cosa curta que genera una reflexió de mig minut com a molt, o passa desapercebuda. Això és un llibre i és gruixut. Bueno, doncs ja comencen a arribar unes reaccions de lectors, i a mi això sí que me feia molta por, perquè era la primera vegada que me despullava d'una manera tan evident, no? Però de moment està resultant un procés molt satisfactori anar a veure la gent. Vas a fer-ne algun altre més, ara que estàs llançat? A mi m'agrada escriure, necessitava una història, aquesta era una història que tenia en el cap. No és que la tinguin en el cap tancada, s'ha anat produint a mesura que l'anava escrivint, m'ha portat cap a llocs on jo no havia pensat que aniria. Ha sigut agafat una volada pròpia. Segur que tornaré a escriure, serà publicat o no, no ho sé. Sempre he escrit i tinc calaixos plens de coses, però suposo que sí, m'ha agradat i estic divertint-me.
Perfecte, Enric, doncs moltes gràcies per haver-nos atès i per explicar-nos un poquet d'aquest llibre, tercera edició, Sexe, llibres i l'Ofer, d'Enric Nomdedeu, publicat per Onada Edicions, ara està calentet encara, i en una coberta molt xula que ha fet l'artista d'aquí de la comarca, Sergi Cambrils, on una cosa, sempre posa una mosca per dalt del cap, o l'orella, o les ulleres, i Enric també la té. Doncs moltes gràcies.